Seguim parlant de política municipal. El grup d'Esquerra Republicana ha denunciat avui el que considera una despesa no justificada i excessiva del diner públic. Ho diuen en base al que ha costat l'allotjament d'un total de 5 escortes de l'alcalde de Lleida, més de 13.000 euros, sense comptar desplaçaments i dietes. També han criticat que almenys 2 de les factures a les que han tingut accés són corresponents a 2 dels agents que Àngel Ros s'endú durant les seves vacances. L'alcalde de Lleida, Àngel Ros, compta amb 5 policies locals que vetllen per la seva seguretat. Aquests escortes tenen un cost de 13.233 euros anuals, segons les dades del 2017. Una quantitat excessiva, segons el grup municipal d'Esquerra Republicana. Però el que més sorprèn al partit de l'oposició són 2 factures molt elevades dels escortes de l'alcalde durant les seves vacances, ponts i caps de setmana. Una d'elles correspon a l'estiu mentre passava uns dies amb la família a Cambrils. A les dates entre el 2 d'agost i el 3 de setembre, és a dir, estem parlant de que el mes que l'alcalde se'n va de vacances s'endú l'escorta, 2 policies locals s'endú a les seves vacances. Ells, evidentment, no van de vacances, ells van a treballar, però l'alcalde se'n va de vacances amb la família. I això ens va costar 3.204 euros. Insisteixo, dietes a part. L'altra factura correspon a les vacances de Nadal entre el 24 de desembre i el 3 de gener, mentre l'alcalde també passava uns dies a la capital de la Vall d'Aran. En un hotel de Viella, per valor de 3.504 euros. Que si hi ha 3.200 euros són euros, per un mes de vacances, per 10 dies que ens costi 3.504 euros l'allotjament de l'escorta personal de l'alcalde, vol dir que estem pagant habitacions a 175 euros. Amb tot això, el grup municipal reclama a la Paeria que no abusi del diner públic i que apliqui un altre sistema de gestió per tal que els ciutadans en surtin beneficiats.